Màquines llevaneus actuen ara mateix a la Serra de Tramuntana. L'onada de fred ha arribat de ple a les illes. De matinada ha començat a nevar i ja no s'ha aturat durant tot el dematí. Han hagut de tallar un tram de la serra. La cota de neu ha anat baixant fins als 700 metres i ja qualla a l'altura de l'embassament de Cuba. I a Artà ha caigut un arbre just damunt la parada del bus. Sortosament no hi havia ningú, però ha hagut de tallar el trànsit part de la carretera. Bon dia, molta precaució avui a la carretera, especialment si heu de circular per la Serra de Tramuntana. A més, s'ha activat la vista taronja per mala mà a Menorca, les Pitiuses i part de Mallorca. Tenim per endavant un cap de setmana marcat pel fred. Ara ho veurem. Joan Barceló ens explicarà tot d'una quina és la previsió meteorològica. Però primer, vos avançar amb els primers titulars del dia. Protesta a les portes d'aquesta escola pública de Sant Cledera a Palma. Denuncien que el pare d'un alumne ha amenaçat de mort un professor. L'infant faltava a classe i el centre va posar en marxa el protocol d'absentisme. El sindicat Estell considera que hi ha una campanya de desprestigi contra els mestres. Tancam el mes de gener amb 62.709 persones a l'atur. Són 650 manco que al desembre. En un any, la xifra de desocupats ha baixat prop d'un 6% a les Illes Balears. Les discrepàncies retarden l'aprovació del decret que regularà el coneixement del català per part dels professionals de la salut pública. El govern diu que vol aconseguir el major consens possible, però també garantir la qualitat de l'assistència sanitària. La plataforma El Molinar Port Petit s'ha mostrat satisfeta amb el projecte que ha presentat l'Autoritat Portuària de Balears. La reforma del Club Nàutic canviarà notablement el passeig per integrar-lo dins el barri, però no suposarà ampliar el nombre d'amarraments. I per primera vegada a Menorca hi ha més persones majors de 65 anys que menors de 15. La malaltia ha caigut fins a un... La natalitat ha caigut fins a un 30% i la població envelleix. 221 persones estan en llista d'espera per entrar a algun centre de majors de Menorca.